bon dia. En primer lloc, agrair la seva invitació a aquestes jornades tan interessants i enriquidores, tant a la doctora Baosca com al doctor Martínez Carrasco. Com podeu observar, aquest és el títol de la meva presentació, Fronteres i alteritat positiva en la classe d'anglès com a llengua estrangera en educació infantil a través d'ANODA. El principal objectiu serà tractar les fronteres des de dades primerenques, és a dir, des de l'educació infantil. Pel que fa a l'índex, tenim en primer lloc una introducció als conceptes principals de la meva presentació. Després, pel que fa al marc teòric, tenim dues parts diferenciades, però que es complementen, que són les concepcions de les fronteres de desafiament positiu i l'ensenyament i l'aprenentatge d'una llengua estrangera en educació infantil i l'àlbum il·lustrat. Després, com una mena de close reading, farem un anàlisi d'ANODA, de l'àlbum il·lustrat i els reptes de la frontera lectora multicultural. Seguidament, la proposta didàctica que gira al voltant del teatre de Titelles i finalment unes conclusions. Bé, la introducció. Com podem observar, tenim ací tres imatges, que són tres fronteres. La primera és la que es podria considerar una frontera des d'un vessant més negatiu, però tot i així podem observar com el xiquet, amb la seva curiositat, amb les seues ganes d'aprendre, intenta superar aquesta frontera, és a dir, veure més enllà de la frontera. La resta de les imatges, la primera, podem observar la frontera de la lectoescriptura, és a dir, com un xiquet inicia el pas des del descodificament de lletres, però també d'imatges en la seva vida, i com aquesta iniciació és, sense dubte, una finestra oberta a la imaginació, al desenvolupament del pensament crític i a la creativitat. L'altra imatge és conjunta a l'altra i parla de les diferències ètniques, lingüístiques, històriques. Com podem observar, hi ha un bon grapat de varietats de diferents xiquets. El marc teòric, com hem comentat prèviament, tenim dues parts. La primera seria les concepcions de les fronteres de desafiament positiu. Són fronteres de desafiament positiu, hem volgut fer aquesta nomenclatura, perquè són fronteres que es troben en la vida diària dels xiquets, pràcticament des del seu naixement. Són la frontera de l'alteritat i la frontera de la lectoescriptura, que a continuació anem a detallar d'una manera més exhaustiva. La frontera de la lectoescriptura és, sense dubte, un cap multidisciplinari, on el xiquet té al seu abast un bon grapat de diferents imatges i també lletres. En aquesta imatge podem observar com la xiqueta està intentant descodificar el seu llibre. Així també podem seguir a Teobald, que diu la importància, parla sobre la importància no soles de les lletres, sinó també de les imatges, perquè són imatges que formen part de la vida diària del xiquet. I així també podem observar com el xiquet es pot adonar de l'alteritat que parlarem a continuació. Per a l'alteritat hem seleccionat aquestes imatges. La primera, com podem observar, hi ha una frontera, però dice there is always hope. Sempre hi ha esperança. Perquè la xiqueta té un cor, no? Un cor roig, que mostra l'esperança. Després, una altra imatge que és que reflecteix la multiculturalitat, és a dir, la diversitat de colors, la diversitat d'ètnies, la diversitat de xiquets. La segona part del nostre marc teòric parla de l'ensenyament i l'aprenentatge d'una llengua estrangera en educació infantil i l'àlbum il·lustrat. Pot ser que aprendre una llengua estrangera en l'educació infantil pugui ser considerat com una qüestió novedosa o una disciplina novedosa i nova, però no res més enllunyat de la realitat, com podem observar així en aquesta cita d'Alario, que diu: en l'antigua Roma, niñas y niños patricios recibían una educación bilingüe en latín y griego. És a dir,
des de fa molt de temps, des de fa molts de segles, els xiquets ja estaven aprenent una llengua estrangera. I això combina amb la idea de l'educació literària de Ballester en el 2007, que així el que volen és, l'objectiu és que el xiquet tinga el llibre com un company de vida i com un fidel reflectís de tot allò que ocorre al seu voltant, tant a l'escola com a la llar. I això com podem fer aquesta iniciació a l'ensenyament i l'aprenentatge d'una llengua estrangera en l'educació infantil? A través d'un suport meravellós i molt adequat, que és l'àlbum il·lustrat, que no sols és un llibre, sinó també és un artefacte cultural i una proposta estètica. I això és el que anem a veure a continuació a través d'Anoda. Anoda és un àlbum il·lustrat del 2019, l'autor és Christian Robinson, i Anoda és l'única paraula que tenim al llarg de tot el llibre, i la tenim així a la portada. És a dir, el tema, la temàtica principal va ser l'aproximació a l'altre. Tenim a la xiqueta i el gat, que són els dos protagonistes, els personatges principals, que anem a veure a continuació. Així, per a fer la divisió i l'anàlisi d'aquest llibre, hem decidit fer 5 fases. La primera fase és la fase que podem anomenar com la foscor, la son, la xiqueta està dormint, però hem de tindre en compte aquest forat, que és molt important per al desenvolupament de la història. I observem també el ratolí, el gat, la xiqueta dormint. La segona fase seria, com podem veure, la importància del forat. La xiqueta està eixint del forat, està disposta i està desperta i està contenta i es mostra curiosa per descobrir tot el món que té al seu voltant. Com podem observar, té com unes bombetes, no?, en el moño, que es poden associar a la multiculturalitat, és a dir, a tot el que va a començar a veure a continuació. També els colors han canviat, de la foscor hem passat a la il·luminació màxima en el color blanc. La tercera fase versa sobre la multiculturalitat, és a dir, tot a través del forat que està trobant. Podem observar la xiqueta i observar una representació de la multiculturalitat, veient xiquets de diferents ètnies, diferents orígens, amb diferents cultures. I tots estan eixint de diferents forats i també tenen un tret en comú. Tots els xiquets estan divertint-se, tots els xiquets juguen i també alguns estan llegint. Són diferents situacions, però són situacions de la vida quotidiana, és a dir, així la xiqueta està travessant tant la frontera de la lectoescritura a través de la descodificació d'aquestes imatges com la frontera de l'alteritat, a l'adonar-se de la realitat que té al seu voltant. La quarta fase, que seria la de l'apreciació i l'admiració cap a l'altre. Podem observar un canvi de perspectiva i la xiqueta s'ha adonat que existís un món roig, com es pot veure al seu vestit, i un món blau. I també el gat pot estar a soles, però el gat també pot tindre un amic que siga un ratolí. La següent fase és una imatge que no està dins del llibre, però hem considerat que és molt important perquè una altra vegada tenim a soles una única paraula, que és read, i l'objectiu és veure com la xiqueta, a través de la lectura, pot adonar-se de tot el que acaben de comentar, com la xiqueta pot iniciar la superació de les dues fronteres de desafiament positiu, tant la barrera de la lectoescriptura com la barrera de l'alteritat. A continuació anem a parlar de la proposta didàctica que hem pensat a través d'Anoda. Hem pensat de fer un teatre de titelles perquè sempre s'ha considerat el teatre de titelles com molt apropiat per a l'educació infantil i, òbviament, estem d'acord, però també volem enfatitzar que no es tracta d'un element simple i innocent, sinó també d'un element transgressor. Per què? Perquè a través d'aquest teatre de titelles podem veure les connexions entre els infants i la vida de l'ésser humà.
Com anem a fer aquesta proposta? La proposta és molt simple. Les escenes que acabem de comentar anem a donar-les vida, van a cobrar vida a través de la representació. Quins objectius i quines expectatives tenim? Les següents. La primera, la identificació dels xiquets en els personatges. Veure que aquesta xiqueta pot ser una xiqueta de la del seu carrer, pot ser una xiqueta de l'escola. El reconeixement i la valoració de la figura de l'altre, és a dir, veure les diferències, però sempre des d'un pensant positiu, com aquestes diferències poden ser un element enriquidor en la meva vida. I també aprendre a travessar fronteres des d'edats primerenques, la lectoescriptura i la multiculturalitat. Així arriben a les conclusions que, de nou, volen enfatitzar tant les fronteres de desafiament positiu com són un element molt enriquidor, també l'ensenyament i l'aprenentatge d'una llengua estrangera i com podem fer això a través de l'àlbum il·lustrat i com aquest àlbum il·lustrat pot ser el reflectís, per així dir-lo, d'un teatre de titelles on els xiquets són els protagonistes. No, res més per a finalitzar, de nou reiterar i donar les gràcies a l'organització d'aquestes jornades i si alguna de les persones participants té alguna pregunta estaré encantada de fer la resposta. Gràcies.